idea de la xerrada d'avui és bàsicament a partir de l'exemple de quatre projectes que desenvolupem a l'Institut de Ciències de la Terra Jaume Almera, d'explicar algunes de les recerques que fem a l'Institut, a ensenyar alguns conceptes bàsics de la geologia o de les ciències de la Terra en general i algunes de les metodologies que emprem nosaltres per fer recerca en aquests camps.